Per realitzar el canvi de placa i bossa d'iliostomia necessitam bossa d'iliostomia, n'hi ha de diferent tipus, opaques i transparents. Placa d'iliostomia que pot tenir diferents mides. Esponja i sabó neutre. Un paper suau i taveoles per eixugar la pell. Hem de tenir en compte que la placa s'ha de retallar i per això podem fer servir una plantilla que ens ajudarà a mesurar el nostre estoma. L'estoma pot variar la seva mida al llarg del temps. Els primers dies del postoperatori sol ser més gros i té tendència a reduir-se. Un cercle o anell adaptador i bosses de rebuig. El procediment és el següent. En primer lloc, preparam una ribella o recipient amb aigua teva, una esponja suau i sabó neutre. És recomanable protegir-nos la roba per evitar atacar-la en cas de fugues. Podem fer servir una taveola o un papador. Abans de començar amb el canvi, ens asseguram de tenir tot el material enllestit. Deixam la bossa nova tancada. Hem de retallar la placa a la mida adequada. Per això acostam la plantilla a l'estoma i ens asseguram de la seva mida. L'assenyalam si és precís. Retallam la placa amb unes tisores de punta rodona, preferiblement, per evitar fer-la malbé. Acabam d'arrodonir bé tota la vorera, assegurant-nos que no han quedat puntes que puguin lesionar l'estoma. Manipulam l'anell amb els dits. Està fet d'un material mal·leable per donar-li la forma més adequada que s'adapti al nostre estoma. Agafam la bossa de rebuig i introduïm la bossa d'iliostomia que ens hem de retirar. Amb prudència desenganxam la bossa de la placa i la tiram. Tot seguit i amb molta cura retiram la placa de la pell.
rentant bé la zona al voltant de l'estoma amb aigua i sabó, amb moviments suaus per retirar les restes d'adhesiu i fenta. Ens eixugam bé les mans i deixam ben seca tota la pell per col·locar la nova placa. Col·locam primer l'anell adaptador, que serveix per omplir, anivellar i segellar contorns irregulars de l'estoma i així crear una superfície més plana on enganxar la placa, evitant possibles fugues per davall de la placa. A continuació, col·locam la placa al damunt, assegurant que quedi ben adherida per tot el voltant, evitant arrugues i deformitats. Tot seguit, connectam la bossa d'iliostomia a la placa. Ho farem de la part superior cap a l'inferior i tenint la certesa que queda ben tancada. Sentirem un clic característic en quedar ben col·locada. Un cop fet el canvi, tancam la bossa de rebuig i la tiram als fems.